presentem Amics per sempre, de Lluís Anton Baulenas, novel·la guanyadora del Premi de Novel·la Ciutat d'Alzira, que ha estat publicada per Edicions Bromera. Lluís Anton, benvingut. Moltes gràcies. Amics per a sempre, una cançó dels Manolos. Sí, sí, sí. Què trobem en els budells d'aquest llibre? Bueno, primer que res, trobem una història relacionada amb un senyor que li diuen Ferran Simó. Sí. Presentes a Ferran Simó. Sí, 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 és un protagonista que és una persona que per necessitats de l'argument havia de ser una persona normal i corrent. Vull dir, sense marques especials, ni molt ideologitzat, ni molt sensible per una cosa ni per una altra, ni molt... És a dir, gens marcat. És un tècnic superior, un especialista en calderes i aires condicionats. I, és a dir, un professional, normal i corrent. Normal i corrent, sí. D'un sector molt determinat, molt determinat, però un professional. I això és important perquè mai a la vida hauria pensat que es trobaria en una situació com la que viu, que és per atzars de la professió, doncs es troba enmig dels inicis de la guerra de Iugoslàvia. I això em permet de parlar de... aquesta guerra tan horrible, no? Parlar de dues coses. Sí. Per una banda, la guerra tan horrible, però per una altra banda, sí, la Barcelona Olímpica del 92. Sí, eh? Sí, un sí. Món de contrast, eh? Sí. Un món de lluentors, eh? Sí, sí. I un món dramàtic com la guerra de Balcans, que van morir. I al mateix temps, el més important. I al mateix temps. És al mateix temps. Sí. I el protagonista viu les dues situacions, i d'aquí sorgeix, per una banda, la trama, és una trama... amb misteri, és una trama de, com a mi m'agrada molt fer-la, no? Molt dinàmica, amb personatges, amb imaginació, amb un final que has d'arribar al final. I per una altra banda, doncs, un toc reflexiu sobre molts aspectes que encara, sent com està situada l'any 92, encara són actuals molts, no? Per exemple, l'interès, no? És a dir, per damunt de tot hi ha l'interès d'institucions per determinades coses que aparten diríem, el centre de l'atenció mediàtica i popular d'altres fets que poden ser importants. O això poden és ser... tan vell com la història del món. Sí, però això dic que és actual també, no? És a dir que... I el meu protagonista, doncs, viu la situació de no entendre gaire bé, d'estar totalment desubicat, no? Un món de felicitat com era el de Barcelona 92, amb una energia brutal al carrer per part de la gent, per part dels milers de voluntaris, només hi havia allò. La cohesió social que hi havia. Sí, sí, però no hi havia res més, no hi havia res més durant aquesta temporada. I bé, doncs estem en aquesta reflexió. I aquesta reflexió te la dona el que han passat 25 anys i això es fes que narres a la novel·la? Aquesta perspectiva des del temps? Sí, esclar, sí, no. Sí, no, perquè jo des del primer moment vaig pensar que jo havia d'escriure, perquè clar, jo vaig viure en directe aquesta situació, és una contradicció molt brutal. Aquí estem que no fem molt, però no fem res per altres coses. La vaig viure molt, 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 a un nivell molt personal. Vaig dir, algun dia escriuré. I el que passa que han passat els anys i aleshores això ho vaig escriure fa 4 anys, però és un procés llarg, sí. Ferran Simó es salva de la mort i coneix a dues dones. Sí, sí, sí. Bé, és que a mi m'agrada sempre posar en les meves novel·les ja tenim construït un triangle. Un triangle, sí. Un triangle, en aquest cas és un triangle molt particular perquè, tal com diu el protagonista, és de les poques vegades en què una doble parella guanya el trio. Bueno, però els trios estan en les teues novel·les, eh? Sí, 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 ara estàvem parlant. Jo ja he aparegut, sí, d'una novel·la que també era un trio. Sí, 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 bueno, l'altra, l'única repetició, no? I bé, sí, sí, doncs hi ha amor, hi ha sentiment, hi ha sexe, és a dir, perquè cal trobar, no?, una mica la raó per continuar després d'haver viscut l'horror i després de sentir-te desubicat. És un supervivent, en el fons, no? És com els supervivents dels camps de concentració, que no acaben d'entendre per què han sobreviscut ells i altres no, per què han mort
els que han mort al seu costat i ells no. I per tant cal trobar motius per viure. Hi ha l'amor, hi ha sobretot buscar en el cercle més pròxim a la persona, és a dir, l'amistat, l'amor, el sentiment, una mica la raó per continuar. Recordem que aquesta novel·la que feia referència de l'altre triangle era El fil de plata. Sí, sí. Estàvem parlant abans, evidentment, sí, abans de començar aquesta conversa. El fil de plata són dos mascles i una femella. I així és a l'inversa. En aquesta distància dels 25 anys, en aquest món de... el món de la Barcelona, de la Joventor de Barcelona, i en aquest món tan trist de la Guerra dels Balcans, quedava diluït, era... quines preguntes t'has volgut contestar? O si aquesta distància que te permet, els 25 anys, te permet contestar-te a preguntes, a formular-te noves preguntes i a contestar-te, perquè en definitiva és una novel·la en què la història te permet un fons filosòfic. Sí. Un fons filosòfic. Sí, moltes preguntes relacionades en la mateixa existència del mal, no? Però sobretot... Un mal banalitzat, que no per això és menys horrorós i menys difícil, no? d'entendre, no? La Guerra dels Balcans va ser una guerra terrible, perquè era una guerra gairebé tribal, religiosa, no? És a dir, per tant es donen els integrants perquè passi el pitjor dels éssers humans. No? Però bé, sobretot també una cosa que jo vaig voler tractar era fer l'efecte mirall, és a dir, tu mires a la novel·la i la novel·la te torna la imatge de teva mateixa, per tant de l'actualitat. I bé, és això, vull dir, la hipocresia de les grans institucions davant de les desgràcies particulars. Això, tu mateix has dit, és tota la vida i continua passant. Ara mateix amb el tema dels refugiats és exactament el mateix. Les institucions es passen la pilota les unes a les altres i la gent particular està patint i morint. La gent s'ha mort. I la gent s'ha mort. O tenim aquests camps de la vergonya, aquests campaments de la vergonya. A Vist per a sempre, Lluís Antós Baulena, Premi de novel·la Ciutat del Cira. És un plaer conversar aquests minuts, breus, però aquests minuts, així al Jardí igualment, de Vivers. Igualment. Benvingut a València, molt d'èxit a la novel·la i molta sort en la presentació moltes de Mare. Moltes gràcies. I que signes molt. Molt bé, moltes gràcies.